El semàfor del Villarreal-Barça. El Barça ha guanyat per 3-4 al Villarreal en un partit de bojos. En verd, el partit de Lamine i dels joves. El Barça ha tingut un partit bastant boig al camp del Villarreal. De fet, ha començat un partit molt d'anada i tornada a la primera meitat, que ha aconseguit el Barça posar-se per endavant amb un 2-0. Li han remuntat, s'ha posat 3-2 al Villarreal i al final el Barça ha acabat remuntant, fruit també el partit que avui ha fet Lamine Yamal. Lamine Yamal d'avui ha estat titular de nou. Xavi li ha tornat a donar confiança després que ho va ser el dia del Cádiz, i avui de nou ha demostrat que té un talent espectacular, perquè a més de ser un futbolista que té desequilibri, que és una cosa molt difícil de trobar, és un futbolista que, tot i que és molt jove, sap escollir bé les jugades, una cosa que els ha faltat a altres futbolistes que han jugat aquestes posicions els últims anys. Ell ho té. Per tant, avui ha estat un dels destacats, ha enviat una pilota al pal a la segona meitat i una rematada seva ha estat la que ha provocat que Lewandowski fes el quart gol que acabava de donar la victòria al Barça. Un partit, com diem, també en què hi ha hagut protagonisme també pels joves. Ha jugat Gavi d'entrada també, ha jugat també al tram final Fermín, un futbolista que creiem que pot ser un actiu que pot fer jugar bastant Xavi en aquest tram de temporada, que coincidirà amb la baixa que vam conèixer aquesta setmana de Pedri. Per tant, avui ha jugat al tram final del partit i ha donat també molt bones sensacions. Un futbolista que també s'associa molt bé amb els companys, té bona tècnica, i ha donat descans a un futbolista com Gundogan. Com diem avui, partit en què han destacat molt aquests joves pels que ha apostat Xavi fermament, com diem Lamine i Fermín. En àmbar, les decisions, el partit, la bogeria del partit. Com diem, ha estat un partit molt boig. Com diem, un partit d'anada i tornada. El Barça no ha sabut controlar en cap moment el joc, i aquí és el debe més important del Barça avui, perquè al final, amb un rival que juga molt, com tu també, que li agrada tenir la pilota, però és un equip que segurament li agrada més arribar i tenir més arribades i anar d'un cantó a l'altre, el Barça ha permès que això anés d'un partit molt obert, un partit en què Xavi ha posat tots els migcampistes, perquè ha jugat amb tot el que tenia de migcampistes disponibles, excepte, com diem, Fermín, que ha fruit la segona meitat, però ha jugat amb Gavi, ha jugat amb Romeu, ha jugat amb Frenkie de Jong i ha jugat amb Gundogan, però el Barça en cap moment ha aconseguit controlar el partit. Més a la segona meitat, sobretot la primera meitat, segurament ha estat més correcalles que a la segona meitat. El Barça a la segona meitat, sobretot quan s'ha posat per davant el marcador en el tram final, ha aconseguit dominar més el joc, però en el DB queda aquesta primera meitat en què hi ha hagut massa correcalles pel bé del Barça. I en vermell, els laterals. Avui el Barça ha demostrat que li falta fondo d'armari, sobretot al lateral dret. Avui Sergi Roberto ha sortit retratat en algun dels gols i és molt necessària l'arribada d'un futbolista com un lateral dret. No sé si és Cancelo, si és Fresneda o qui sigui, però el Barça necessita un lateral dret com el pagamenja. Avui també a l'esquerra s'ha titulat Marcos Alonso que va ser inscrit aquesta setmana i que ha tingut la confiança de Xavi avui, i també ha demostrat que segurament veurem a Valde molts partits, que Marcos Alonso és un bon relleu, però que necessitem també tenir aquests dos laterals, i a la banda contrària, a la dreta, necessitem tenir aquests dos laterals, perquè com diem, Sergi Roberto ha demostrat de nou avui que no és un futbolista que segurament ni sigui lateral, ni en partits com aquests, en què juga amb rivals molt ràpids, pugui donar-li una capacitat i una adaptació en aquest lateral que el Barça necessita, una rapidesa també que el Barça necessiti, i avui no l'ha tinguda.